Hola a tots i benvinguts a una nova classe de Biologia. Avui finalitzarem el bloc 5 i per tant ens tocarà fer el tema 20, que és el que correspon a l'anabolisme. Recordeu que vam estar treballant en els temes anteriors, que era això del metabolisme, i després vam introduir el tema del catabolisme. Doncs avui tancarem bloc 5 amb anabolisme. Recordeu, metabolisme eren tot aquell conjunt de reaccions químiques que fa l'organisme per poder realitzar les funcions vitals, per obtenir energia, per obtenir matèria, per créixer, etc. El catabolisme eren totes aquelles reaccions de degradació de substàncies, trenquem molècules més grosses per acabar obtenint aquella energia que hi ha en aquells enllaços i aquells carbonis, oxígens, hidrògens, etc. Per després, amb l'anabolisme, poder construir els nostres, construir les nostres proteïnes, construir els nostres propis glúcids, els nostres propis lípids, etc. Aleshores, nosaltres, que som animals, som organismes heteròtrofs. Ser heteròtrofs significa que nosaltres no podem agafar la matèria inorgànica i convertir-la en matèria orgànica. Nosaltres necessitem agafar aquesta energia i aquesta matèria, és a dir, el carboni, de la matèria orgànica. Ens alimentem de plantes, ens alimentem d'animals. Aquesta matèria orgànica nosaltres la transformem i la convertim a les nostres pròpies molècules. Això se li diu ser organismes heteròtrofs. En canvi, les plantes, que és el que posa aquí a la pantalla, fan un anabolisme de tipus autòtrof. Les plantes són organismes autòtrofs. Què fan les plantes? Doncs agafen el que és la matèria inorgànica, el diòxid de carboni, i la converteixen en matèria orgànica. Realment fixen aquest carboni de la inorgànica en la matèria orgànica. I això és el que vol dir, com he dit, que siguin organismes autòtrofs. D'acord? Què treballarem nosaltres? Doncs l'anabolisme autòtrof, l'anabolisme de les plantes. Les plantes realitzen el que nosaltres ja hem comentat, que és aquest metabolisme autòtrof, és el que tots coneixem com a fotosíntesi. Les plantes realitzen aquesta síntesi de matèria orgànica gràcies a la a l'energia que hi ha a la llum, l'energia que prové del sol. De tota la vida ens han ensenyat que la fotosíntesi és aquest esquema que tenim aquí, que les plantes agafen l'energia de la llum del sol, l'aigua, el CO2 i poden créixer gràcies a aquestes coses. I a més, que amb la fotosíntesi ens deien la planta allibera oxigen. I això era tot el que nosaltres sabíem de la fotosíntesi, que agafen energia del sol, agafen aigua, agafen CO2 i a part alliberen oxigen. Doncs anem a veure què és el que realment passa a l'interior de les cèl·lules d'aquestes plantes. Primer de tot el que hem de saber és que la fotosíntesi, com hem dit, és un procés anabòlic, és a dir, de construcció, de síntesi, i a més autòtrof. I en aquest procés anabòlic i autòtrof es converteix l'energia lluminosa, és a dir, l'energia de la llum, en energia química que acabarem emmagatzemant a les molècules de glucosa o qualsevol altra molècula orgànica. La fotosíntesi és oxigènica. Això vol dir que l'oxigen participa en el procés. De fet, vol dir que és l'aigua la que aportarà els electrons en aquesta cadena d'electrons que ara veurem i que quan l'aigua cedeixi els seus electrons es formarà oxigen. Però a més, hi haurà altres fotosíntesis que no seran oxigèniques, que no estudiem aquí, en el qual el que aportarà els electrons no serà l'aigua, sinó que seran altres substàncies. Molt bé. Com pot ser que les plantes puguin captar l'energia de la llum? Doncs poden perquè tenen en les seves cèl·lules, a l'interior dels cloroplasts, uns pigments que es diuen pigments fotosintètics que coneixem amb el nom de clorofil·la. La clorofil·la és verda i això és el que fa que les plantes siguin de color verd. Doncs és aquest pigment, la clorofil·la, la que és capaç de captar els protons i d'allà, els fotons, i d'aquests fotons extreure'n l'energia per després utilitzar-la per a altres coses. Hi haurà altres tipus de pigments, com per exemple els carotens. On estan aquestes clorofil·les? Doncs les clorofil·les es troben a l'interior d'una proteïna que es diu fotosistema. El fotosistema es troba, fixeu-vos en el dibuix, aquí, en les membranes dels tilacoides, i els tilacoides on estaven? Doncs el cloroplast. És a dir, els cloroplasts, que eren orgànuls únics i típics de les plantes i altres organismes que puguin tenir cloroplast, però normalment més típic és que siguin aquestes plantes,
Les plantes tenen aquests cloroplasts, dintre dels cloroplasts tindrem els tilacoides i aquests tilacoides tenen una membrana. Doncs en aquesta membrana dels tilacoides trobarem els fotosistemes, unes proteïnes que al seu interior tindran clorofil·la, aquest pigment que acabem de dir que és capaç de captar els fotons de la llum. Aleshores, veurem que tenim el fotosistema 1 i el fotosistema 2. Es diuen 1 i 2 perquè van ser descoberts primer un i després l'altre. Tot i que durant el procés que ara veurem, primer participa el 2 i després participa l'1. Molt bé, què passa durant la fotosíntesi? Doncs el primer que hem de tenir molt clar és que durant la fotosíntesi es donen dues fases totalment separades. Primer de tot es dona la fase lluminosa i seguidament es dona la fase fosca. Una i altra estan connectades. Això vol dir que sense la fase lluminosa no es pot donar la fase fosca. La fase lluminosa es dona sempre que hi ha llum. És a dir, la fase lluminosa depèn que en aquell ambient la planta pugui rebre llum. En canvi, la fase fosca es donarà sempre. La fase fosca, tot i que es digui fase fosca, es donarà sempre que la planta tingui aquest NADPH i aquest ATP i el diòxid de carboni que ara veurem. En aquesta fase lluminosa, l'objectiu és obtenir NADPH, poder reductor, i ATP, energia, que els utilitzarem a la fase fosca, perquè a la fase fosca és quan fixem el diòxid de carboni. És justament a la fase fosca el que també podem dir com a cicle de Calvin, on el CO2 s'incorpora a les molècules orgàniques en aquest cicle o en aquesta fase fosca. D'acord? Anem a veure la fase lluminosa. Doncs la fase lluminosa succeeix en aquests tilacoides, els tilacoides dels cloroplasts. En aquelles membranes dels tilacoides hi ha un seguit de proteïnes, igual que hi havia un seguit de proteïnes a les membranes mitocondrials quan fèiem el cicle de Krebs i la cadena respiratòria, doncs això és molt semblant. Aquí, a la membrana dels tilacoides, hi tenim aquestes proteïnes que ens fan aquesta cadena de transport. Què succeeix? Què és el que hem de recordar? Hem de recordar que en aquesta cadena de transport hi ha aquesta molècula d'aquí, que és un fotosistema, el fotosistema 2. Ja hem dit que el fotosistema 2 tenia les clorofiles, que són aquests pigments que poden captar la llum. Doncs, en aquest fotosistema 2 arriba l'energia lluminosa, arriben els fotons. I aquests fotons exciten els electrons de les clorofiles. Els hi donen energia en aquests electrons, de tal manera que els electrons que hi havia a les clorofiles salten i comencen a saltar de proteïna en proteïna, cap al complex citocrom B, cap al fotosistema 1, cap a la pirridoxina, etc. Fins quan? Fins que arriben aquí, a la NADP reductasa. I a la NADP reductasa es forma aquest primer objectiu de la fase lluminosa, que era el NADPH. D'acord? És a dir, aquest electró que hem robat del fotosistema 2 passa de proteïna en proteïna fins que finalment arriben al NADP. I és el NADP el que capta l'electró i juntament amb un protó formarà el NADPH. Ja tenim el poder reductor. I d'altra banda, mentre van passant aquests protons i aquests electrons de proteïna en proteïna, això permet que entrin aquí, cap a l'interior, protons. Una sèrie de protons cap a l'interior del tilacoide, una sèrie de protons que faran el mateix que la cadena respiratòria. Arribaran fins aquí, fins a una ATPasa, una ATP sintetasa. I en aquesta ATPasa podrem, gràcies al flux de protons, formar ATP, que era la segona molècula que volíem. La pregunta ara és, si nosaltres robem els electrons d'aquestes clorofiles, d'on trauran les clorofiles els electrons que els hem robat? Al final es quedaran sense. Doncs aquests electrons els dona l'aigua. I per això dèiem que aquesta fotosíntesi era oxigènica, perquè l'aigua, aquí, on es troba el fotosistema 2, passa per un procés que es diu fotolisi, la fotòlisi de l'aigua. Lisis, trencament de l'aigua per foto, per la llum. L'aigua es trenca en oxigen i en protons i quan l'aigua es trenca allibera electrons i aquests electrons se'ls queden les clorofiles del fotosistema 2. D'aquesta manera s'allibera oxigen, que és l'oxigen que tots coneixem que s'allibera a la fotosíntesi. D'acord? Per tant, primera fase, que és la fase lluminosa, s'ha format NADPH, poder reductor, s'ha format ATP
i a més s'ha alliberat oxigen. Molt bé. Què fem amb aquest NADPH i amb aquest ATP? Doncs entren aquest NAD i aquest ATP a un cicle, que és aquesta fase fosca o cicle de Calvin, en el qual, gràcies a un enzim que es diu rubisco, la cèl·lula fixa diòxid de carboni. Majors de 25 no us heu de prendre el cicle. Majors de 25 heu de saber que en aquesta fase fosca el diòxid de carboni es fixa en les molècules orgàniques. En quina molècula? Més concretament, en aquesta ribolosa O5 bifosfat. D'acord? Aquesta ribolosa O5 bifosfat s'uneix amb el carboni i en formarà una sèrie de compostos que s'aniran transformant. Aquest procés de fixació el fa un enzim que es diu rubisco. I a meitat del procés es forma aquesta molècula d'aquí, el gliceraldehid 3-fosfat. Un d'ells, cada 6 voltes, un d'ells surt del cicle i aquest que surt del cicle, juntament amb un altre que surti del següent cicle, ens formaran una molècula de glucosa. És d'aquesta manera com la cèl·lula introdueix, o les plantes introdueixen, diòxid de carboni, és a dir, carboni inorgànic, en molècules orgàniques. I és en aquest mateix cicle on la cèl·lula vegetal forma molècules de glucosa. Molt bé. Us deixo aquest link aquí, que crec que explica molt bé tot el que us acabo d'explicar i a més amb molt més detall, etc. Passa que està en anglès. Crec que podeu trobar algun altre molt similar per YouTube que em sembla que està traduït, però us recomano molt que us mireu aquest vídeo. I finalment, recordar que no totes les plantes fan la fotosíntesi de la mateixa manera. Les plantes han evolucionat i, per tant, han acabat adaptant-se als medis en els que viuen. I ja sabem que hi ha medis on hi ha gran quantitat d'aigua i hi ha medis on hi ha molt poca quantitat d'aigua. Això ha portat que amb el pas dels anys, amb el pas dels milions d'anys, s'hagin desenvolupat diferents tipus de metabolismes en les plantes. Les plantes típiques, o la fotosíntesi típica que hem estudiat, és la que fan les plantes C3. Són les que fan la fotosíntesi i el cicle de Calvin, d'acord? I la fan tal qual l'hem vist fins ara. Però després trobarem les plantes C4 i les plantes CAM. Les plantes C4 no tenen l'enzim rubisco. Les plantes C4 serien, per exemple, el blat de moro. No tenen l'enzim rubisco i, per tant, no fan aquest cicle de Calvin, però fan una via molt similar. I la fan perquè estan adaptades a viure en climes secs. I en aquests climes secs tanquen els estomes per no perdre aigua. I això fa que tinguin menys diòxid de carboni disponible. I, per tant, que fixin el diòxid de carboni d'una altra forma. I a part, tenim les plantes CAM, que l'única cosa que també fan un altre metabolisme, en aquest cas, capten el diòxid de carboni per la nit, quan no fa tanta calor i, per tant, poden obrir els estomes i no perdre tanta aigua. I aleshores el cicle de Calvin el fan durant el dia perquè han agafat aquest diòxid de carboni i el tenen guardat. D'acord? Això és tot. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.